Bona vesprada, companys, companyes. Estem així avui contents esta vesprada en l'Escola d'Adults de Torrent en el Fem Muixaranga número 20. I sabeu que avui és l'últim programa de la temporada, companys? 20 programes portem, Quasi res. Quasi res pel diari. I estem contents perquè avui, a banda de ser l'últim programa de la temporada, tanquem aquestes 20 edicions en un programa especial. Especial perquè ja tenim ahir el 5è Torrent de Muixarangues, la nostra fita anual més important muixaranguera de l'Horta. Així que comencem en la Muixaranga de la Torrentina, els nostres companys, David Barberà. Hola, guapos. Hola, David. Enric Cosme. Hola, bona vesprada. Bona vesprada. I Francesc Delom. Salutacions, amigues i amics. I la que vos parla, Marisa Esteve, sempre ahí parlant. Estàs escoltant Fem Muixaranga, un programa on parlem d'història, anècdotes, curiositats, música nostrada. Fem Muixaranga amb la Muixaranga la Torrentina. I tenim avui un programa especial, com deia, perquè en un mes, no res, tenim ahir el 5è Torrent de Muixarangues, que serà el 6 de juliol, a Torrent, que és la nostra fita anual importantíssima per a la Muixaranga de la Torrentina i per a tota la comarca. Després de 5 anys, ja és una festa molt arrelada dins de les festes patronals de l'Ajuntament de Torrent. I tenim a l'altre costat del fil telefònic a un altre dels protagonistes del 6 de juliol, que parlarà en nom d'uns convidats que venen especial 6 de juliol a la trobada a un Torrent de Muixarangues. M'estic referint als Tirallongues de Manresa. No, això es venen després. M'estic referint a David de la Muixaranga de Guadassuar, que el tenim al micro, és que se mos confonen ahí totes les línies telefòniques que estan a tope. Hola, David, com estàs? Hola, molt bona vesprada, molt bé. Hola, David. Pues mira, sí estem ja parlant del 5è Torrent de Muixarangues i de vosaltres, com a una de les muixarangues convidades este pròxim 6 de juliol, que queda només un mes. Dir que la principal actuació vostra de la Carabassota tenim entès que és la cavalcada de la repartició de la carn, que és la vespra del dia del patró del vostre poble. Sí, així és. Molt bé. És una cavalcada tradicional que sempre s'ha fet com a... antigament era per a que la gent del poble que no tenia molts recursos que tinguera un bon dinar el dia del patró i avui en dia ha derivat en el que és la cavalcada, que és molt, molt festiva. I entonces vosaltres teniu aquest dia com la vostra festa gran, no?, de l'any. Sí, és la data que sempre marquem en roig al calendari perquè ja va ser la nostra primera actuació, l'actuació en la que ens presentarem a tot el poble, que per a que ens conegueren de que hi havia una muixaranga al poble, a Guadassuar, i des d'aleshores sempre ha sigut la data important, en la nostra actuació important de l'any. Molt bé, i quin any va ser això? Quin és el vostre any de fundació? Perquè sou jovenets com vosaltres, no? Sí, som una colla molt jove. Nosaltres, l'any de fundació és el 2017, si no recorde mal va ser a febrer, quan van fer ja l'assemblea constituent de l'associació, però realment començarem ja en el 2016, en setembre del 2016, començarem ja a fer els primers assajos, a conèixer un poquet com es tenia que fer bé una muixaranga, com es tenia que pujar i demés, i això va ser al gener del 2017 on farem la primera actuació a la repartició, a la cavalcada de la repartició. I se vareu presentar com la muixaranga de Guadassuar, la Carabassota. A veure, explica'ns, això de la Carabassota, d'on ve? La Carabassota és, la gent de Guadassuar rebem el malnom de Carabassot o Carabassota. I per això era com algo identificatiu i també un poc per a després poder triar els colors, que al final era això, tons en carabassa i marró i demés. Però és com la gent del voltant, dels pobles del voltant, sempre nosaltres coneixem com a carabassots i carabassotes. Per això li ficarem aquest nom. I com ha sigut el creixement des d'aleshores fins avui de la colla? Bé, a veure,
per a un poble com el nostre, que és molt menut, no apleguen a 6.000 habitants, tenint en compte molt això, menut, sí, sí. que sí, és un poble molt menut i que al final nosaltres al costat tenim el Gemesí, Clar. El creixement sí que és veritat que és lent però segur, com se sol dir. Això està molt bé, O sigui, sí. Anem creixent poquet a poquet, però sí que és veritat que la gent que ve a provar sol quedar-se. Clar. I ara mateix, començarem sent unes 20 persones o no aplegava, i poquet a poquet ja començarem a créixer ja des dels inicis i avui en dia ja estem al voltant d'unes 40 persones. Molt bé. Bueno, tindre el Gemesí al costat a vegades pot tindre coses pejoratives per lo que dius, que la gent potser se'n va al Gemesí, però també tindrà lo bo, i és que la gent ja sap el que és la muixaranga en la vostra comarca. En altres comarques Sí. encara tenim que explicar un poc, no?, el que és. Sí, això és algo que jo sempre m'ha sorprès perquè el Guadassuar està a 3 quilòmetres del Gemesí. Nosaltres sempre hem conegut el que és la muixeranga i demés. Però jo la carrera, en la universitat vaig estudiar a Castelló de la Plana, Sí. i me va sorprendre de que veia una muixeranga, jo escoltava la música de la muixeranga i tal, i jo ho identificava de seguida, però m'estranyava de que la gent, li dia això és la muixeranga, i dient, però Ni això idea. què és com els castells catalans? Que fort, sí. Sempre era en plan de, sí. Sí, com els però, castells no? catalans, Està- Però de fet és més antic, de fet. Clar. I no sé, sempre m'ha sorprès. Sí, encara existeix, però bueno, gràcies a tota la tasca de totes les muixerangues xicotetes repartides en moltes comarques, pues això jo crec que poquet a poquet s'està fent Sí, aquesta labor pedagògica per a que se conega el que és el costum de la muixeranga en altres comarques que no siga la Ribera. Sí, avui en dia ja es veu que es va revertint més eixe desconeixement que hi ha sobre la muixeranga, i la gran tasca és de les, com tu dius, de les colles menudes d'altres comarques, Clar. perquè en la Ribera és conegut, Clar, però en altres comarques sí que és molt més estrany que coneguen el fet muixeranguer i que coneguen que realment és una tradició valenciana. clar. Haveu fet alguna eixida vosaltres de la comarca? Sí, estiguérem l'any passat amb la muixeranga de la Marina, Marina Alta. de la Marina Alta. Ara, en aquell moment no sé si encara es dient de la Marina, solament no ho recorde, però... O Pego, a lo millor. No, l'any passat crec que... Xaló. A Xaló l'any passat crec que ja era en la Marina Alta. Fa 2 anys jo crec que era en Pego. Però bueno, sí, té igual. Sí, doncs això A Xaló. L'any passat estiguérem a Xaló, i l'any... En la primera trobada que va realitzar Cullera, com és una colla en la que sempre hem tingut molta relació, hi ha molts, membres de les dues colles que estan hi ha gent que està a les dues colles. I sempre hem tingut molt bona relació, nosaltres anem a les seves actuacions, ells venen a les nostres, ens ajudem mútuament, i sempre hem tingut molt bon rotllo, com es vol dir. Clar. I ells ens convidaren a la primera. Sí que és veritat que nosaltres encara no teníem la suficient independència com per a fer figures totalment nostres, i vam fer una figura en la que ens ajudaren les altres colles i demés. Després està la de Xaló, i ara pròximament ens veurem allà a Torrent. A Torrent, clar que sí, en el 5è Torrent de Muixerangues. I què, teniu ganes de vindre? Vosaltres teniu moltes ganes de compartir plaça amb vosaltres i en aquesta camisa a ratlletes tan bonica que teniu. Pues nosaltres tenim moltes ganes perquè també és molt interessant això, anar a altres pobles, conèixer altres colles i demés, i a més això realment seria la segona trobada en la que podem fer una actuació completa, sense contar Cullera, perquè realment va ser una figura i tal, que per a nosaltres va ser tot un honor ja poder eixir del nostre poble, però seria la segona trobada que faríem completa. I la xica ja està a tope. Està a tope. Bueno, entonces, ¿nos pots adelantar alguna primicia tècnica que vayeu a fer así el 6 de juliol?
Però bueno, podem fer-vos pinya Pues- també, ja sabeu que això, per descomptat, podeu comptar en la pinya de les colles. Això jo crec que ja no cal ni preguntar-ho. Sí, nosaltres per a esta trobada estem ja assajant i volem fer per primera vegada un castell. Ah, molt bé. A l'estil muy seranguer, però un castell. I això estem assajant amb diferents persones i demés, perquè mai sabem si algú ens pot fallar i tal, però aquesta seria la figura que tenim ara assajant com a novetat. Molt xula, molt xula. Ja tenim ganes de veure-la així, als peus de la torre. Pues tenim una torre mora on és el torrent de Muixarangues, que és un marc privilegiat per a fer la trobada. Ja veureu que bonica és. Si no heu vingut a Torrent, la veureu, la veureu. Jo ja vaig estar. Jo ja vaig estar sí? Sí, quan convidareu a... crec que va ser fa 3 anys, quan convidareu a Cullera. Ai, és de veres! És de veres que venia... Ai, és de veres que van presentar perquè mos digueren, n'hi ha uns quants que venen de la Carabassota que acabeu de formar-se fa no res? Sí, ahir acabàvem de començar, havíem començat a fer assajos i demés, i Cullera ens va dir, si voleu vindre a nosaltres a fer-nos pinya i tal. I així veieu un poc el que és l'ambient d'una trobada, l'ambient muy seranguer, la germanor que n'hi ha entre colles i tal, i jo em vaig animar, de seguida em vaig apuntar el primer. Molt bé, sí que me'n recorde que mos ho digueren i vos nomenaren per megafonia, que també han vingut uns quants de la Muixaranga a la Carabassota. És de veres, és de veres. Molt bé, doncs entonces ja saps on vens, A veure, que el meu company vol comentar-te alguna pregunteta, tenen per ahir... Bueno, jo simplement... Me sents, David? Un poquet baixet, però... Bueno, Marisa te ho dirà. És que si ja ho heu vingut a Torrent, quina impressió s'emportareu en l'altra trobada? A mi em va agradar molt. No sé, jo crec que era el marc de la plaça en la torre i de més. A més, no sé, és un poc el símil en el que fem nosaltres, també. Hi havia una construcció històrica i després unes construccions humanes. A mi em va agradar moltíssim aquella trobada. I també al final és el primer record que tinc, el primer record molt gran en quant a una actuació. Que bonico. Pues esperem haver millorat en tot, en l'organització de la trobada, perquè ja fa dos anyets d'això. Així que esperem que se sintau com a casa vostra el 6 de juliol i vos esperem a vosaltres i a tota la xicalla a donar-li un abraç, que estem esperant així, amb moltíssimes ganes de veure aquest castell, David. De segur que ens ho passem genial i això, tenim moltes ganes de veure'ns allí a Torrent. Pues vos esperem. Un beset a tots i anem parlant. Molt bé, moltes gràcies. Gràcies per col·laborar esta vesprada així amb nosaltres, en el Fem Muixaranga. A vosaltres. Vinga, un beset. Primer era el clavell del teu anel de ser embruixada. Després de la destral vingué la forca i la gebrada. Després era un volcà i el monstre que ens alimentava. Ferit va desplomar alimentant el riu de lava. Va arribar la primavera i amb ella un estiu encès. Era nova la bandera, però bé era el seu reflet. Més tard ja no era ella i es va penjar la seva mare i el dol va ser molt llarg, dut en secret a dins de casa. I el mal, que és capriciós, es va quedar amb la seva cara.
en secret a dins de casa. Va arribar la primavera i amb ella un estiu encès. Era nova la bandera, però ell era el seu reflex. I seguim en el Fent Muixaranga número 20, en la Muixaranga la Torrentina. Avui, un dia especial perquè és l'últim programa de la temporada i perquè és un programa especial per al 5è Torrent de Muixarangues, en la nostra fita anual del 6 de juliol organitzada per la Muixaranga la Torrentina i patrocinada per l'Ajuntament de Torrent, que n'hi ha que dir-lo, com que no, si no, no podem fer-lo. I continuem en els convidats de la trobada, que no són pocs i venen de molt lluny. Tan lluny com, per exemple, el convidat que va parlar a continuació, que venen de Manresa. Ells són els Tirallongues de Manresa i tenim a l'altre costat del fil telefònic a Sanmi. Sanmi és el seu president. Hola, Sanmi, què tal? Com estàs? Bona vesprà. Bona vesprà, bona tarda, què tal? Molt bé, així estem, contents, que no queda ja res, nerviosos per al 5è Torrent de Muixarangues i en ganes de coincidir de nou, perquè en Manresa ho passarem genial. Sí, bueno, me n'alegro, espero... Bueno, ja era la idea i ara suposo que nosaltres també ens ho passarem molt bé. Sí. I gaudirem tots plegats. Jo crec que sí. Bueno, corregís-me si m'equivoque, però he llegit per ahir que sou la colla castellera de la 20a posició del rànquing casteller. Enguany sí, altres anys no tant, però l'any passat vam tenir molt bona temporada castellerament parlant i vam fer bons castells, llavors dintre del rànquing vam pujar bastant. Molt bé. Això és que haveu treballat molt. Hi ha hagut molt treball, els assajos i bona feina. Llavors es nota. A veure, per això potser haveu aconseguit el Pilar de 5, la Torre de 7, el 3 de 8, la Torre de 8 folrada i el 4 de 8, que és el seu castell estrella, no? El bosc de castell estrella, m'han dit? Això me l'han xivat tot, Sí, te l'han xivat, no sé qui, sí. Doncs sí, el 4 de 8 l'any passat el vam descarregar en 11 ocasions, 11 vegades, i l'anterior 6 vegades més. El 3 de 8 només una vegada, fa un parell d'anys, i la Torre de 8 la vam carregar, no el vam aconseguir descarregar, però bueno, és un castell d'un nivell ja gran i ja t'ho dic, estem bastant contents. I tan gran. Que hem tingut en tota la història que portem. Molt bé. Me l'han xivat bé, entonces. Sí, no? Va, bona font. Sí. Bueno, contamos un poquet. En quin any serà l'any de vostra fundació? Com va eixir els Tirallongues de Manresa? Doncs per allà, no sé si ho sabeu, cada 2 anys se fa un concurs a Tarragona de castells. Sí, hem estat. L'any passat estiguérem. Ja heu estat? Sí. Doncs l'any 92 un grup de joves d'aquí de Manresa van dir els agradaven molts castells i van anar-hi, van dir muntem una colla castellera, no? Era l'any 92. I allà el 93, doncs, per les festes de la llum, que són les festes petites de Manresa, doncs es va organitzar una colla i vam sortir a plaça, ja vam fer els primers castells i des de llavors ja fa 26 anys que no parem. 26 anys? Mare meua, això són molts anys, Déu-n'hi-do, sí, i tant, que són anys. N'hi haurà, entonces, serà una colla intergeneracional. Tindríem ahí iaios, pares, mares, fills i nets. Tenim de tot. Jo porto 13 anys a la colla i tinc canalla que ara tenen ja 13-14 anys, els he vist néixer gairebé. Ai, que bonico. Llavors, tens edats de tot, des de petits a grans, molt grans, i gent jove, o sigui, sempre els castells, com vosaltres, és intergeneracional, hi ha gent per tot. I el nom, què significa Tirallongues? Perquè així Tirallongues era tirar alguna cosa llarga o alguna cosa així, no? Bueno, Tirallongues era un joc que almenys
pel que hem vist, era un joc que era típic d'aquesta zona, que era, els nens es ficaven en rotllana i era una tira llonga, una tira llarga. Vale? Llavors es ficaven en rotllana, cantaven una cançó i era tira llonga, no? I vam agafar el nom de la colla d'aquest joc. Un joc. Ai, pues això n'hi ha que xugar el dia 6 després de la trobada se posem a xugar. Com el rotllo xurrobà o algo. Així se xugar el xurrobà. No sé si se xugar també Manresa el xurrobà. Pues tenim moltíssimes ganes que vingueu perquè tenim, nosaltres quan anarem a Manresa, clar, eixir fora per a una colla menuda com la nostra, pues sempre és un repte. Per a vosaltres m'imagine que potser és un poc més fàcil perquè són molta gent, però bueno, veniu... També costa de poder trobar algun intercanvi, ja sabeu el tema econòmic que no és senzill per les entitats. No és fàcil, culturals. No. I, tret d'un any que vam trobar un mig xollo que vam anar a Itàlia, vam fer castells, a Pisa vam estar i a Roma. Molt xulo. xulo. Tret d'això, doncs, ens costa molt. Vam estar a Mallorca també fa 3 anys i cada any anem a la Catalunya Nord, a Millàs, a fer una actuació castellera amb la colla del Riberal, que són d'allà. Però costa moure's. Realment hem tingut algun altre... També a Tauste, hem estat a Aragó, molt bé, sí. Molt bonicos. També fan torres i tal. Sí, vingueren l'any passat, al torrent de Muixarangues. Van venir també. Sí, vingué Tauste l'any passat, i molt bonicos, sí, molt bona gent. Doncs vam estar amb ells també i aquesta, però ens agrada sortir, però costa moure's. Costa, a més del treball i de l'esforç econòmic, de la logística i d'organitzar tota aquesta gent, buscar-los lloc per dormir... Perquè sí, tot això, i a més que és això que et mous, clar, potser ens movem amb 100 persones, hi ha actuacions que som 140, 150, llavors, clar, és complicat. Costa, cada un té la seva vida, el seu horari, i costa organitzar a tanta gent, però després el resultat és impressionant, I tant, i a més, hi ha ganes. N'hi ha ganes, sí. I mos pots contar alguna primícia d'ací, del 6 de juliol, que veurem així, que la gent que mos estiga sentint del poble tinga ganes de vindre a la torre a veure els tirallongues de Manresa? Què van a veure? Castells de set segur. El que no sé ja després això, la tècnica, en funció com vagin els assajos aquest últim mes, a veure si el 4 de 8 es pot fer, o la Torre de Set, aquests castells guapos. Guapos, sí. Va en funció, per ja n'hi serem, el que passa és que en funció de com vagin els assajos es pot tirar a plaça o no. Això ja és una altra cosa. Sí, sempre en seguretat. Però conteu també la pinya de tots, O sigui, això no cal ni preguntar-ho. Tal i com vau fer quan vau estar aquí, doncs cap problema. I tant. A més, sereu la primera colla castellera que ve a Torrent. No sé si ho sabeu. Sí. Serà tot un honor. I tant, ja estarà bé. Sí. Perquè han vingut Tauste i han vingut Falcons, però castellers... Castellers no han vingut cap, doncs mira, ja tindreu castells també. No. Havíem esperat això, una data important per a nosaltres, com la 5ª, simbòlica, la 5ª edició del Torrent de Muixarangues, per a fer aquest esforç per a que vinguéreu. Fins el moment encara no havia sigut possible, així que per això també estem supercontents de compartir de nou plaça amb vosaltres. Molt bé, igual que nosaltres també. Pues res, Sanmi. Molt bé. Se veurem el dia 6, anem parlant fins que arribi el moment per organitzar-lo tot i segur que anem a passar-lo de categoria. I tant, que sí, ja ens ho passarem bé. I que va eixir tot, va eixir tot genial, ja veureu. Que nosaltres portem un aura d'optimisme sempre, que els nostres colors, el taronja i el blau, són per algo, I tant, segur que sí, anirà tot perfecte. Tot rodat. Tenim ganes també. Tot rodat. Pues un beset, Sami, a tota la colla i anem parlant. Se veurem pronte. Ja els passaré. I tant, vinga, una abraçada molt gran a tots. Una abraçada. Vinga, adeu. Adeu. Estàs escoltant Fem Muixaranga, un programa on parlem d'història, anècdotes, curiositats, música nostrada. Fem Muixaranga amb la Muixaranga La Torrentina. Jo tant sa lluna i s'estrella, sa jungla i es bosc animat, estrenes vaixells, avioneta
i el teu submarit hi apartat. Jo tant estafé i sa galleta, quan dius tu podries ser meu. Te sexy, te dolça i te freda, oh yeah. La zebra te passa un semàfor i com se desmunta un bidet. Cosmètics i Margaret Astor, ja sé com s'escriu Juliet. Jo tant, la rosa i el cactus i moltes més coses també. Un llapis d'Ikea, un pistatxo, oh yeah. T'ha divertit o t'ha escrit quan t'has dit avorrit. Per exemple, el teu cos, el jersei destanyit, el terrer blanc de sol, el meu cos a damunt. Per exemple, el teu llit de penombra i llençols amb el termos banyat. Per exemple, dormits. Jo tant, la lluna i l'estrella, la jungla i el bosc animat. Estrenes vaixells, avioneta i el teu submarit hi apartat. Jo tant, sa fruita vermella i quan te t'avi riuré. De la pots nenúfars princeses, oh yeah. T'ha divertit o t'ha escrit quan t'has dit avorrit. Per exemple, el teu cos, el jersei destanyit, el terrer blanc de sol, el meu cos a damunt. Per exemple, el teu llit de penombra i llençols amb el termos banyat. Per exemple, dormits. T'ha divertit o t'ha escrit quan t'has dit avorrit. Per exemple, el teu cos, el jersei destanyit, el terrer blanc de sol, el meu cos a damunt. Per exemple, el teu llit de penombra i llençols amb el termos banyat. Per exemple, dormits. I continuem en este Fent Muixaranga especial, 5è Torrent de Muixarangues, que celebrarem en la plaça de Torrent, als peus de la torre, el 6 de juliol. I estem parlant amb tots els convidats que van a vindre a fer gran aquesta festa que està dins de les festes patronals del poble, i entre ells també tenim a l'altre costat del fil telefònic a una colla molt especial que ens aborrona la pell cada vegada que hem coincidit en ells en altres places. Sempre hem dit, ui, esta colla que sona són... Qui són, David, que t'agraden molt? Són la colleta del Berchel. La colleta del Bercher. I són la canya. I tenim a l'altre costat del fil telefònic a Pasqual Salort. Hola, Pasqual. Bona vesprada. Hola, bona vesprada a tots i a totes. Com va per ahí? Molt bé, com estàs, Pasqual? Bé, així estem en meitat d'una classe amb 2 alumnes. Ai, mare. Preparant les audicions de final de curs i ells estan atents també a l'entrevista que estàs fent bé. Pues el saludem des d'ací, de la Muixaranga torrentina, des de Torrent, en el 5è Torrent de Muixarangues, que el tenim allà al costat. Bueno, tenim que donar-te també salutacions de Maria Salut, que avui no ha pogut estar, la nostra dolçainera, però mos ha dit, saludeu-lo de la meua part. I jo, sí. Pues molt bé, moltes gràcies. L'ho direm. Pues compten, serem breus. Records per a ella. Molt bé, jo li ho dic. Records per a Maria Salut, Mos que sentirà. Mos sentirà. Bueno, cosetes, Pasqual, serem breus, ja que tens classe per ahir. Teniu ganes ja de vindre al 5è Torrent de Muixarangues i tornar a coincidir, perquè nosaltres tenim moltes. Cada vegada que hem coincidit amb vosaltres se n'haveu a borronar la pell de com soneu tots alhora.
Sí, nosaltres també estem molt motivats per anar a aquest encontre, perquè de veres que encontres de muixerangues n'hem fet poc. Per així nosaltres hem estat en Xaló, que van coincidir, en la comarca de la Marina Alta. Ahí coincidirem, sí. I res, nosaltres per a fer muixerangues no hem eixit a la nostra comarca, així que el fet d'anar a Torrent és tot una aventura que esperem que ens faci gaudir a tope. Jo crec que sí, que ho gaudirem moltíssim i bueno, són uns privilegiats entonces, si no haveu eixit a trobar els muixerangues per allí. Això encara, vamos, mos alegra molt més. Contant un poquet, qui és el perfil del vostre músic, de la vostra colla? Són estudiants que s'apunten o com funcioneu? Sí, mira, nosaltres som una associació que s'anomena Espai de Música Jove del Verger, i dins de l'associació hi ha diverses formacions instrumentals. Entre elles, la que diguem és la principal, és la Colleta del Verger, que rep el nom de Colleta perquè va néixer el 2008, quan realment l'alumnat era molt jove, i la pretensió era que fos una formació de gent jove. És a dir, gent que va començar amb nosaltres als 8 anys i avui en dia tenen entre 15, 18, 17, alguns 12, 13, estan per ahí. És a dir, que tot és un perfil molt jove a banda dels mestres, i és que ja som un poquet més veterans perquè ja estem molt majors tots. Però que el perfil és de gent molt jove que estudia en la nostra escola i això, té un entusiasme i una energia que ens transmet a tots els més majors unes ganes de continuar endavant en aquest projecte molt, molt grans. I cada vegada que anem per ahí destaquem sobretot, saps per què? Perquè totes les dolçaines són femenines. Són dones. Sense dones no n'hi ha música. I això sempre causa una miqueta d'esquemes trencats, no? La sensació aquesta de que com pot ser que... Oh my God, no? Només dones tocant. Molt bé, això està molt bé. No som l'única. En la Marina hi ha una altra colla de dones, en Orba, que totes són més majors, ja. Però són tot dones, a excepció de 2 dolçainers, que són homes. Sí. I, bueno, és una cosa curiosa, no? Que la dona entra en força en el món de la dolçaina formant grups. Ja era l'hora. Nosaltres així, en el Fem Muixaranga, tenim la nostra companya Maria Salud, que té la seva secció de música, de treball de dolçaina, que se diu l'Era Dolçainera, i ella també forma part de la colla de Figues, d'Algemesí, que també està formada per dones, tabaleteres i dolçaineres. Així que sí, les dones entren en força en tots els àmbits culturals i en les festes populars com cal, vamos. I, conta'm-nos un poquet. I a banda de l'eixida que aneu a fer ara a Torrent, teniu alguna altra que feu habitualment? La vostra festa gran, que és la festa del poble, m'imagine? Sí, la veritat és que tenim un ventall d'activitats immens, perquè a banda dels aplecs que estem en diverses federacions, ara hi ha molts intercanvis entre diverses societats musicals i anem a fer un concert en la banda de Càrcer el proper 27 de juliol, també. Sí. Cosa que també ens motiva, perquè sempre fem intercanvi en colles i esta vegada hem triat una banda de música per a fer altres tipus d'obres, no? I les festes patronals nostres, en el nostre poble, són en agost. La segona quinzena, del 10 al 16 d'agost, en una festa de morros cristians molt important, perquè tot i ser un poble ben xicotet, uns 4.000 habitants, 4.500, disposem d'una desfilada de morros cristians que destaca prou per tot el País Valencià, sobretot per el que fa a la indumentària. De fet, nosaltres, com a associació, convoquem un concurs de composició per a música festera. Això està molt bé. De manera bianual, en col·laboració amb l'Ajuntament del Verger i la Federació dels Dolçainers i altres entitats com el Consell Moro del Verger, que ens ajuden en el que és premis, no? La dotació econòmica, perquè considerem que la música festera, la que acompanya les desfilades de moros cristians, també s'ha de renovar, igual que els moros solen mirar molt per la renovació de les indumentàries, que van a l'último grito. Nosaltres, com a societat musical, ens hem de preocupar perquè la música també estiga
a l'último grito. Clar, és que la cultura musical és important, importantíssima. De fet, Ahí está. sense músics no n'hi ha muixaranga. En el nostre àmbit, vamos, seria inviable. Ni festa. Sí. Ni festa ninguna. La veritat és que el fet de tocar la muixaranga en collo és de veres que bueno, la magnitud de la intensitat que adquirís quan entrem tots és el que emociona, no? Imagina Sí. que el fet d'estar vosaltres fent la muixaranga en aquest volum de música vos estimula. No, també, impressionant. Jo tinc una anècdota, si vols te la conte. La primera vegada que vos Sí, clar. vaig sentir, la primera figura que fèrem en la cercavila de fa, pues lo menos ja 3 anys, no? Lo menos fa 3 anys que coincidieron la primera vegada, no en guany, sinó 2 o 3 anys abans, que coincidieron també en Xaló. Sí. I la Sí, primera sí. figura de la cercavila era un pilar de 3 i jo feia d'alçadora, i començar una dolçaina a tocar de vosaltres, i bueno, pues sí, està ben tocat, tu escoltes la muixaranga, però quan el xiquet a pujar i al tercer, jo no sé què feureu, que començareu tots a tocar alhora timbals, que jo comencé a plorar, se m'aborronava la pell i quasi se me cau el xiquet. Jo dic, perquè és que no m'ho esperava, va ser de colp. I me quedé, dic, això, esto és d'un onixit. Me quedé morta. Clar. Sobretot l'efecte sorpresa, no? Si estava d'esquenes, també. Ho heu fet en poqueta gent, no? Aleshores, el fet de sorprendre-vos en tant de volum. Sí. I damunt, puc dir, en el moment del clímax, no? De la construcció de Clar, la torre no humana. me ho esperava. Me quedé, jo, esto està un onixit. Reforça emotivament aquest moment, no? Que també, de vegades, hi ha que estar un poquet en connexió en la construcció de la torre. Estar mirant per on va la cosa i coincidir que entren tots, que això no és senzill quan hi ha tanta gent, no? És que no De és fet, fàcil, no és fàcil. Hi ha gent que pensa que aquest tipus de música, que és funcional, evidentment, en una parella és més fàcil acoplar-se i improvisar sobre la marxa la construcció i la deconstrucció de la figura. torre. Però no. Quan estem tanta gent, però bueno, pensem que si som cada vegada més dolçainers i tabaletes, tenim que buscar estratègies per a acoplar-nos a aquest tipus d'events, no? Pues ho aconseguireu i segur que el 6 de juliol a Torrent ho aneu a aconseguir una altra vegada perquè estem esperant, desitjant que vingueu, per tornar a escoltar la muixaranga de les vostres mans. Impressionants. Molt bé, pues la veritat és que molt agraïts de que valoreu molt aquesta forma de tocar i interpretar la muixaranga i esperem estar a l'altura, perquè l'expectativa que esteu generant sembla gran. No, bueno, de fet ja parlarem l'any passat, però teníeu alguna coseta per ahí, no va poder ser, així que enguany cabuts... Teníem la data i enguany hem pogut acordar-ho bé. Sí, enguany cabuts hem tornat, i a veure esta gent del Verger si ve o no ve, per favor. Molt bé, pues moltíssimes gràcies, Pasqual. Veniu molta gent o què? Quants veniu per ací? Bueno, en principi el grup en som uns 25 i damunt solen apuntar-se pares i mares a veure que els agrada anar de comboi. Molt bé. Benvinguts tots i totes. No puc dir-te ara molt serem, però bueno, una bona quadrilleta segur que anem cap allà. Bueno, ho anem parlant, Pasqual. Benvinguts, tots i totes a este poble i se veiem ja en no res, un mes i ja estem junts, gaudint del 5è Torrent de Muixarangues. Molt bé, moltes gràcies a tots per la invitació i per la consideració. Que esperem que tot vagi de cine. Sí, segur que sí. Gràcies, Pasqual, per col·laborar esta vesprada. Anem parlant. Molt bé, adéu. Vinga, un beset, ciao. Fem muixaranga. Tenim el gust de convidar-vos a un programa pensat per a tots aquells que estimen les seues arrels. Parlarem d'història, anècdotes, curiositats, música i ho farem cada dimecres de 19 a 20 hores. Perquè teniu una cita amb la muixaranga La Torrentina.
I continuem en este programa especial del 5è torrent de Muixarangues, que ja el tenim ahí al costat, companys. Mos queda un mes per a gaudir ja de la 5a trobada. Qui mos anava a dir a nosaltres en el 2015 que farem la primera ahir al mes d'eixir, que anàvem a fer ja 5 trobades i que cada vegada ja estaria més assolit això en el poble i en les festes patronals. Vamos, jo Però crec això que... és perquè no estem bé, entonces... No estem bé i mos agrada ahir el jaleo. Francesc, tu ja has gaudit alguna trobada nostra? Alguna quina altra, sí. I alguna que se m'ha quedat per anar. Pues sí, ahí la tenim ja al costat. Anem a fer moltíssimes coses. Hem convidat a moltes colles muixarangueres, que hem parlat ja unes quantes. També hem parlat en Salmi, de les Tirallongues de Manresa. I mos queda per parlar també d'una altra colla que també va vindre al 5è torrent de Muixarangues, ve del sud. És una colla comarcal, és la Muixaranga La Marina Baixa. Aquesta muixaranga va néixer amb l'ajuda de la muixaranga de Pego, del Campello i del Corball, que també venen al 5è torrent de Muixarangues, però esta vesprada no hem pogut parlar en ells. Van tots a tope, com nosaltres, sempre anem ahí en les piles carregades. I bé, ara mos contarà Vidal, que està a l'altre costat del fil telefònic, a veure si ja tenen ganes o no tenen ganes de que arribi el 6 de juliol i tornem a coincidir en plaça. Hola Vidal, bona vesprada. Hola, bona vesprada, Marisa. Bona vesprada, Torrentina. A veure, pues sí, tenim moltes ganes de tornar a estar en les places de Torrent. L'any passat encara la colla, com feia poc que estava constituïda, tampoc érem molta gent. Per tant, vam assistir uns quants en nom de la Muixaranga del Campello, uns quants, i enguany ja m'ha anat com a colla. Molt bé, la això... colla va creixent, i gràcies a Déu pues, estan tantes coses bé, faena, però tampoc sense tirar molt de coets. Bueno, però això ja és que esteu creixent, que esteu fent les coses a poc a poc, però assolint-les ben assolides, perquè si no, no podríeu vindre. De tota manera, sempre compteu amb l'ajuda de la pinya de la resta de colles, com sabeu, que sempre estem ahí per a tirar una maneta. I bueno, enhorabona, per esa eixida a Lleida este cap de setmana, a la festa del Caragol, era? Sí, la festa del Cargol és la trobada que fan els castellers de Lleida i també va ser possible perquè tenim membres de la colla nostra que viuen allà a Lleida i, clar, ha sigut un poc de nucli d'una colla en l'altra i també ho ha facilitat el que es poguera produir, l'intercanvi cultural. Molt bé, molt xulo. Aquests intercanvis sempre són molt enriquidors. I, bueno, mos haveu deixat en la bava caiguda quan hem vist la carrossa. Ja t'ho he dit, però t'ho tinc que tornar a dir, perquè mos encanta veure com la feu i si ara ja acabeu tirar confeti, la part de davant de la carrossa baixa, bueno, sencereta, Sí, vam anar a poc. La primera figura que vam fer en la trobada que mos va batejar la van fer parcial, no van fer la carrossa de davant. A poc hem anat millorant i hem anat fixant-vos sempre en vosaltres, clar. Ai, que bonico. Perquè tira, no tinc que dir-te ninguna mentira. Tot va començar l'any passat, quan el vídeo promocional que vau fer, vau anar a les colles. Sí, a Campello. Vau vindre al Campello i vau anar a Cosentaina i si mateix jo vaig estar en les dues colles. Sí, és de veres. I clar, em vas fixar com es feia. I és això, vull dir, voleu preguntar, interessar-se i intentar millorar la colla. I això és la base de tot. Pues mos ha fet moltíssima il·lusió, sempre que la veiem. Mos fa molta il·lusió, però en vosaltres més per això, per lo que dius, perquè ja han compartit molts moments junts i això pues, sempre se te queda un poc més a dins, no? Sí. I bueno, què mos contes? Mos pots adelantar alguna coseta per a este 5è torrent de Muixarangues que veniu? Quanta gent veniu? La que està a punta ja, pues estem alrededor, pues, les últimes trobades, quan han sigut, per exemple, a mi ha hagut algú que no sol vindre, que no és habitual. Sí. Estem alrededor de 30 i pico, hasta ara. Pues molt bé. També dir-te que en totes les colles, ho penso jo, tampoc més que en conega que he estat en moltes,
però en estiu hi ha molta gent que ha fet temporada d'estiu, vull dir que durant l'hivern pues no ve, o ve algun assat o algun acte puntual, però en estiu és més assiduo, no sé la calor, si és el que fa, que es crida, és el que fa. Després esperem també que vinga ara, ja hem començat la temporada d'estiu, que diem nosaltres, a veure si s'aproxima algú més. Pues sí, segur que sí, les ganes de la caloreta, que te donen ganes d'ir al carrer i fer coses, clar. Sí. Clar que sí. I, bueno, mos pots adelantar alguna coseta que aneu a veure la gent que mos està sentint de Torrent, que té que vindre a la torre a veure a la Muixaranga i la Marina Baixa, perquè mos va fer algunes figures. A veure, què coses mos aneu a fer? A veure, el que puc comentar-te és que nosaltres no fem més coses de les que hem estat fent, que hem estat practicant durant l'any. Nosaltres, doncs mira, l'únic que podem fer així, de fer una entrada a plaça, pues que no és una cosa que normalment ho fem, perquè no solem anar a trobades. Per tant, l'entrada a plaça és una cosa que a mi personalment em crida. Ah, sí, sí. Em crida, com vosaltres l'any passat vas veure, l'entrada de la Carxofa, podrem llamar, pues, sempre el dius, mira, veus, este toc, este puntet és el que el fa millorar, el que fa el intentar experimentar. I lo demés, pues, lo que estem fent fins ara. Vull dir, pues, la idea és fer pues, una torreta, un remà de alta o la carrossa, en honor a vosaltres. Ah, que xula, bueno! I sempre pues, lo que intentem és que participen tots els xiquets que vinguen de la colla, perquè si fas figures d'un xiquet sols que participe també els altres, pues, a lo millor podem fer pues, una font, tu fas una senyeta, fas alguna figura així perquè puguem participar tots. Això és importantíssim, que la xicalla pues, se senta ahí, que participe i se senta activa. Totes les colles sempre també intentem, almenys la torrentina també ho intenta, És un mal de cap, però a la tècnica de la torrentina, jo ho sé, des d'ací saludem al mestre Miquel i a Nieves i a tot l'equip tècnic, perquè jo sé que se mengen molt el cap per a que tota aquesta xicalla que tenim isca en les figures, encara que siga en algun pilar de tres o algo, perquè si no, clar, la motivació de la xicalla és fonamental per a d'ells i per a la resta de la família que ve en esa xiquet o en esa xiqueta. S'ha de fomentar el que va a l'assat, que participe, que millore i tot, però és com passa com els equips d'altres deports. Està l'equip titular, està l'equip reserva, però els reserves tenen que anar a jugar per a que quan estiguen en millors condicions. Que estiguen preparats. Pues bé, tenim moltíssimes ganes de tornar a coincidir junts en plaça, perquè jo me'n recorde un 9 d'octubre que mos va ploure, Vidal, i no poguérem fer res. Mos va ploure, sí, a mitjant, quan ja anàvem a entrar a la plaça. Ai, que desastre! Però bé. Però bueno, farem els assaigs de Xermanor ahí en la biblioteca perquè se quedarem en ganes de fer buixaranga i encara que ploga o no ploga, nosaltres a fer buixaranga. I gràcies que teníem altura ahí en la biblioteca. Sí, en un raconet, ahí, en un raconet estiguérem. Però bueno, se ho passaren de categoria, O sigui que té igual que mos ploga, nosaltres fem comboi igual. Sí. Bueno, pues tenim que deixar-te perquè és el que té ja la ràdio, que els minuts van comptant. Se veiem molt pronte, anem parlant de fins a aquest dia per a terminar d'acoplar tota l'organització. Val? Saluda a tota la colla i tens que transmetre de la nostra part que tenim moltíssimes ganes de coincidir de nou, Aixina que... Nosaltres també amb vosaltres, va deixar. Un beset. Perdó per lo dels problemes en directe. Ah, bueno, és lo que té. És lo que té el directe. Un beset a tota la colla i anem parlant. Ens veiem pronte. Estàs escoltant Fem Muixaranga, un programa on parlem d'història, anècdotes, curiositats, música nostrada. Fem Muixaranga amb la Muixaranga La Torrentina. Bé, i continuem en el 5è Torrent de Muixarangues, en este programa especial d'avui del Fem Muixaranga, l'últim programa de la temporada. Vaig a plorar, per favor. Ai. No vaig a saber què fer ja els dimecres de vesprada. La semana que viene podríamos empezar la siguiente temporada. No estaría mal. Pues van a quedar ahí tots els dimecres buits,
no sé què anem a fer, però bueno, Apuntarnos a yoga o algo de eso. anem a parlar del 5è torrent de Muixarangues, que mos queda un mes. Hem parlat en totes les colles convidades, excepte la colla Corball, que ve de l'Alacantí, la colla de Corball de Cultura Popular, que venen a fer muixarangues, a fer falconeres I a ballar. i a ballar. Tenim moltíssimes ganes de veure aquests balls de bastons de la colla Corball, que segur que van a deixar a la plaça boca badada, en la bava caiguent. Ei, Marisa, explica'ns, com va començar la trobada d'enguany? On va començar, va? Pues bueno, a Parla'ns. veure, la gent que mos està sentint, que sàpia que a les 7 tenim la concentració, l'enfaixada en la plaça de Corts Valencianes, que és l'antiga plaça Moralets. Ahí se juntaren totes les colles per enfaixar-nos, els fotògrafs, que venen també un fum de fotògrafs com l'any passat, venen de l'Associació Fotogràfica de la Quas i venen de l'Associació Fotogràfica d'Almenara, o sigui que anem a tindre ahí tots els paparazzi darrere. Menuda canya, com No, l'any passat va ser espectacular. Espectacular, sí. Pues enguany igual, o més, perquè és la 5ª. És que jo el 5, per mi, com que és un número ahí superxulo, especial, ahí, bom, el platillo. El verger, els timbals ahí, pim, pam. Súper emocionada. Por todo lo alto. Continua, Marisa. I després de l'enfaixada, Bueno, cap a on se dirigís pues, la cercavila? La cercavila anirem en ordre i arribarem al ficus de la porta de l'Ajuntament, perquè l'any passat fem una paraeta ahí per a rebre totes les autoritats del poble, a la regidora de Cultura, la resta de regidors i a l'alcalde i autoritats municipals, perquè estan esperant-nos ahí per a fer la primera figura pues, un poc simbòlica, no? en la vista porta del nostre Ajuntament. I ahí pues, farem una ronda de pilars, totes les colles muixarangueres, i bueno, en algo ens sorprendrà també els tirallongues de Manresa, que venen en les seues gralles. Ja no sonarà igual la música en Tabal i Dolçaina, sinó que també tenim les gralles de Manresa. I continuem per el carrer peatonal de Sant Cristòfol per arribar... per cert, el carrer de Sant Cristòfol va tindre una sorpresa, perquè volem decorar-lo en banderoles muixarangueres. Eso ja s'està preparant. Sí, a veure com queda, i això és la idea, que quede molt bonico i que tot el poble s'entere que per ahí va passar la cercavila del torrent de Muixarangues. Bueno, i arribem ja per fi als peus de la nostra torre a fer aquest 5è torrent de Muixarangues i a començar els balls i les rondes. Començarem en el ball nostre. Com no, la xicalla està preparant-se un nou ball perquè la torrentina pues, sempre en les seues ganes de recuperar aquesta part de ball perduda de les muixarangues pues, està preparant-se un nou ball del ball de torrent. Ese lo sé yo. Sí, a veure, contamos. Pues me parece que enguany la torrentina, la xicalla de la torrentina, ens va deleitar con el ball de la valleta. El ball de la valleta. Ojo, que no és poco. Pues no, perquè tu saps que el ball de la valleta és el ball més antic valencià reconegut? Què me contes? Té diversos segles d'antiguitat. És el més antic del ball de torrent. I la nostra xicalla lo bordarà. Sí. En 5 trobades més fem el ball de torrent sencer, En cada any anem a treure un ball, pues al final fem el ball sencer. Dic que sí, Ric. Oye, pues és una idea, ¿eh? No me dones idees. Que te monten un moment. Bé, pues encetarem el torrent de Muixarangues en el ball de la valleta, típic del ball de torrent, i començarem les rondes de Muixaranga i la ronda en els tirallongues de Manresa. Tot baix dos presentadors de luxe, com és José Vidal, que és un periodista reconegut, i la nostra amiga Eva, dels Balls Locos de la Olleria. Vamos, la primera presidenta muixaranguera, el Valmiñana. Anda. Sí, estarà fent de comentarista, ajudant a Hobby, i vamos, segur que van a fer-lo de categoria S2. Francesc, tens ganes que arribi la torrada, anava a dir jo, saps? La torrada també. La torrada és que tinc fam, ja. La trobada o què? Bueno, jo he vengut no per a parlar del meu llibre, sinó per a donar testimoni de com ha sigut este primer any de Muixaranguer. I la veritat és que fontal per aquestes dades quan vaig descobrir la muixaranga. Ah, sí? Fa un any, ara, Francesc? Sí, me vaig apropar per el mercat de Sant Gregori i vos vaig veure per primera vegada i allò em va sorprendre que me'n vaig quedar bocabadat.
Fon poc després, quan m'involucrareu per anar a Alacant, i allà, més perdut que una puça en un candat, anava jo fent el que podia, no sabent ni on ficar-me, però em deixava portar una vegada més. Com se diu així, com cagalló per sèquia. I després vingué, com no, la quarta trobada de Muixarangues, on quan vaig veure els danzantes de l'Auste, jo dic, això no pot ser. Com estos peguen ixos boig per poder pujar d'eixa manera. I després es baix a l'hora de ballar, allò no era un ball, allò era una acrobàcia pròpia, allò era una gimnàstica pura i dura. Bueno, ja sabem com són els manyos, no per si. Però jo volia saber més coses de la Muixeranga i em vaig involucrar en la primera assemblea. Mare de Déu, que llarga font, si no recorde mal. Ui, jo lo que estic pensant és que les gravarem i ja les posarem. Perquè m'havíeu despertat un interès molt important i volia saber fins a quin punt estàveu organitzats. Ahir em demostrareu que estàveu i molt. No, tots els detalls, Tots els detalls ixen en l'assemblea. Lletreta per lletreta tot queda constància. I la veritat és que em vaig quedar gratament sorprès. Però feu més coses. Després anir a l'Alcúdia i vaig aprendre el ball dels locos. Els vaig conèixer i aprendre la figura de la campana. A més de conviure durant un matí amb altres colles muixarangueres. Mare de Déu, allò era senzillament màgic. Vaig participar en la cercavilla de Montserrat i feu participar la meva filla. La felicitat fon indescriptible. Ai, que bonico. Un altre, poc després, fon a Picanya, que eixe dia no em trobava massa bé, la veritat, però ho vaig gaudir igualment. Després vaig descobrir el poble de Benlloc, que no sabia fins aleshores on situar-lo en el mapa. I em vaig també donar una grata sorpresa. Xicotet, però encantador. I vaig provar els seus formatges. Jo no sé si vosaltres estareu o què, però els formatges en el mercadet aquell, no? La paella no, perquè tenen un altre sentit de fer la paella a Abella, però el de més fon una passada. És que viatges molt en la Muixaranga, coneixes moltes cultures del poble del costat. A la Villa Chollosa es va ploure, però malgrat això, nosaltres vàrem gaudir de manera suma. Vaig donar suport a la Nova de València en la cavalcada de les Magues, vaig ballar, vaig riure, vaig ser feliç una vegada més fent Muixeranga. A Estivella, per Sant Blai, vaig comprovar que ni el vent ni el fred, propi del temps, foren impediment per gaudir de la colla i consolidar-me com a muixaranguer. Ahí estem. Ens costà fer una figura allí a la plaça. Fer aire eixe dia. Sí, feia vent. Tenim gravació, que David, sempre molt atent, va fer constància d'això. He assajat en un marc incomparable com és el castell d'Alaquàs, en diverses ocasions. En l'última, en la darrera, ahir és on vaig fer d'alçador. Ahir és on vaig créixer com a muixaranguer. Mai no ho havia fet i jo no creia que poguera fer-ho, la veritat. Però ho fiu gràcies a aquests companys que em donaren ànims i em van dir, vinga, va, Francesc, que tu sí pots, què tal? Pues vinga, va. A tope! A puig, que siga el que Déu vulga. No m'ho podia creure. Ja havia fet pinya, de segones mans, de vent, de primeres mans, de base, inclús de regle, però mai no havia sigut alçador. Allí me n'adoní de que podia fer moltes més coses. Clar, tot això te dona una putxó tal que la dopamina està per tot el cos. Per els poros. Per quasi tot el cos, tampoc anem a exagerar. En qualsevol cas, ha sigut una desgràcia el no poder, per a mi, el no poder anar a Xàtiva, que m'havia preparat ben bé per a poder fer-ho, tampoc a Xalònia, i per supost que també volia veure què és el que feien a la Vilanova i la Geltrú. Ja sabeu que un no sempre disposa i fa el que vol, sinó... Mos has fet un resum de l'any que jo m'ha quedat en la boca oberta. A tope, ja, jo he dit, tot això han fet. No sé, és que pareix que no, però comences a apuntar i en sí. 9 mesos, com a molt, has tocat més palos que... Mare meua, impressionant, estic cansat de sentir de tot això han fet. A hores d'avui segueix creixent de la mà dels meus companys i companyes
encara que moltes vegades tinguin que recordar-me com i de quina manera tinc que actuar, reconec que sóc una miqueta avorret, la veritat. Per algunes coses. Com tots som una miqueta avorret. Però rep el caliu una vegada més d'una colla com si d'una família ben avinguda es tractara. Ara pertoca per anar a Alcàsser, si no passa res. Sí, no passarà res, anirem. I participar en aquest entusiasme que ens caracteritza. Després, clar, està la nostra quinta trobada. I la veritat, a més de tot això, hem fet mig anys, hem fet tallers a Burxassot, també a una escoleta que fon una experiència meravellosa. Molt enriquidora, sí. Per tant, no tinc només que donar-vos les gràcies per aquest any, perquè d'alguna manera m'heu donat salut. Gràcies, colla. Ah, que bonico t'ha quedat. Gràcies a tu, Francesc! No, però, vamos, ha estat molt bé i, a més, dins de tot això, un programa de ràdio, que jo crec que per acabar temporada ja... Sí. Acabem temporada, però en ganes de tornar a començar una altra i vamos, amb més energia que mai. I ara ja pensant en aquest 5è de Torrent de Muixerangues, que el tenim ahí, animem a totes les colles que ens estan sentint a que vinguen a gaudir amb nosaltres d'aquest 5è Torrent de Muixerangues, a tota la colla que està ahí darrere recolzant, animem a l'equip de la tècnica perquè estan ahí pegant-li voltes a veure què fem, n'hi ha que provar això, n'hi ha que provar allò. I a tota la colla perquè si volen el quinto Torrent de Muixerangues le poden començar des de ja. Jo ja estic fent banderoles. Sí, jo ja estic ahí. Ja he començat i falta un mes. I la colla pot fer el mateix. Sí, totes les comissions, la botiga també va a tope, tresoreria va a tope, totes les comissions van a tope. Molt més. Quan més treballes, més gaudiu. Sí, així que res. Moltíssimes gràcies per estar ahí, a tots els oients que han estat estes 20 edicions de Fem de Muixeranga. Continuarem l'any que ve, no continuarem, no sé, ja parlarem a veure què fem. S'enterareu per les xarxes. Atents, des d'ací donem també un beset a tots els companys que estan amb nosaltres, a Mireia per les seues preguntes de Mireia, a Miquel per el seu assaig tècnic, a Ramon per el seu dimecres de llengua, a Maria Salut per l'hora dolçainera. I els teus fills. Els meus fills, pobrets, que també han estat així patint tots els dimecres. A Francesc, que va començar el programa. A Francesc, que va començar dirigint el programa. Bueno, està també Enric, que està fent el No Parem en Torreta. A Paco, que estava de tècnic. Paco també començà de tècnic. David, cucant l'ullet. I jo coordinant-lo en l'última part de la temporada, així que, vamos, jo crec que ha sigut un èxit esta primera temporada del Fem Muixeranga. Estem molt contents perquè és el primer programa muixeranguer d'especialitat muixeranguera setmanal. Jo crec que ha sigut un repte i, companys, jo estic satisfeta i continuarà. Sempre estem satisfets. Continuarà. Un beset a tots. Adéu, guapetones. Adéu. Adéu.